Bueno, Patrick, avui era jornada de votacions en el Consell i després de 2 anys pues no continuem. Com valorem això? Bueno, suposo que és la continuació de lo que va passar ahir amb la Copa del Món, els Mundials del 29, no? Suposo que una mica lo d'avui jo m'ho esperava, lo d'ahir no. Ens fan pagar pues, tenir la candidatura que tenim, ser propers del president, potser, i ja està. I llavors hi ha 3 països alpins que no volen repartir res amb ningú més, i la guerra que hi ha dins de la FIS entre president i aquests països, pues, no hem sigut una mica la víctima de tot això, els 2 dies seguits. Quin és el balanç que fas d'aquests anys al Consell? Bueno, és una mica el balanç, no? Perquè s'ha entrat amb unes idees de renovar moltes coses a dins de la FIS i costa molt, i s'ha demostrat aquests dies, no? Amb la candidatura que no es volen obrir a nous destins, a nous països, i que candidatures com la d'Andorra, que era molt potent, pues, per ells no ho és. Tornarem sempre a lo que és pues, Valgardena, Salva, aquests països. Molt difícil sortir de tot això. Ells tenen molta força, molta força, i si no t'alinies del tot amb ells, pues, un moment o altre pues, t'ho fan pagar, i ens ho han fet pagar 2 dies seguits, amb conseqüències pues, molt lletges, no? I creus que sortir d'aquest cercle viciós és possible d'alguna manera o és una cosa ja més... Jo pensava que sí, que era possible, però veig que costarà molt, i que aquests 3 països tenen molta força i no volen deixar escapar res, no volen deixar escapar un Mundial, no... Copes del món sí, Copes d'Europa sí, però coses més importants els hi costarà molt. I nosaltres som un país molt petit i quasi es pot dir que hi ha com una falta de respecte, no?, a aquests països més petits, i avui també s'ha demostrat a les votacions aquestes. I voilà.